Hola, bon dia a tothom. Dic Miquel Anglà de Girotto i sóc estudiant de doctorat al Laboratori de Disseny de Sistemes Biològics al Centre de Revolució Genòmica, que és un institut de recerca que es troba al PRBB, que és el Parc de Recerca Biomèdica de Barcelona, que és un centre de recerca que està al costat de la Barceloneta. No sé si ho teniu present. Sembla un niu arquitectònicament. I avui us parlaré sobre un dels projectes que estem portant a terme, en el qual intentem trobar nous punts febles per al tractament del càncer de cervell. I abans de començar la meva presentació, per escalfar motors, m'agradaria començar preguntant-vos què en sabeu del càncer. Aleshores, primer Mentimeter. Ai, perdó, no he posat la presentació. Bé, és igual, ara... Sí, comparteixo pantalla que ara no ho trobo jo, el Menti. Un segon. Aquí. Zoom, compartir. Aquí. Vale. Suposo que ara sí que veieu el Menti. Bàsicament, o escanegeu el QR o si escriviu la web menti.com haureu d'entrar al codi aquest que us indica, que és el 73 18 17 i 4. Veig que ja hi ha gent connectant-se. A poc a poc. Sí, sí. Van pujant els números. $55, està bé això. Uau, quanta gent. No t'espantis, Miquel, que així sembla que només estem tu i jo, com només ens veiem nosaltres les cares. Sembla que ho tenim així més petit comitè. Però està, ja deixo uns segons més i passem. Igualment, penso que, tot i que passem de diapositives, podeu anar unint mentre expliquem, així que anem passant. Doncs bé, el Miquel us preguntava, què és el càncer? Vale, una malaltia. Bueno, sembla que esteu bastant unànims, no? Per aquí? Molt bé. Un tumor, de les pitjors, un càstig. Et deixa sense cabell. Bueno, Molt bé. sí, no? Veig que bastant unànime la resposta així, eh? Cèl·lules, malaltia, tumors, malignes, cèl·lules anormals... Ui, puc fer-les grans i sí. Una desgràcia... Bueno, Molt bé. sí, no? Penso que generalment... Sou molt ràpids i ràpides. Bueno, jo penso que ja han baixat les respostes, Molt bé, per tant, segurament gairebé tothom ha dit la seva. molt bé, molt bé. Doncs sí, aneu tothom bastant per el camí Sí, correcte. sí. Aleshores, comencem amb la presentació i Vale. intentaré explicar-vos una mica com hem el nostre projecte i com intentem trobar aquests nous punts febles i quins són exactament. Aleshores, comparteixo la pantalla. D'acord? Aleshores, els éssers humans som organismes multicel·lulars, estem fets de cèl·lules, i cada cèl·lula en el nostre cos està especialitzada en fer una sèrie de funcions. Per exemple, una cèl·lula muscular es contreu, mentre una cèl·lula neuronal crea vies de transmissió de la senyal nerviosa. Per tant, no li demanis a una cèl·lula muscular que creï aquestes vies de transmissió nerviosa o a una neurona que es contregui. Però és curiós perquè totes aquestes cèl·lules, com que venen d'una única cèl·lula, contenen la mateixa informació genètica. Aleshores, com és possible que amb el mateix manual d'instruccions
les cèl·lules siguin capaces de ser tan diferents. Segon Mentimeter. Ara he de deixar de compartir. Un segon, que m'està costant trobar el botó ara. Compartir. I aquí. Ara, evidentment, ara ho veureu tots. Ara no puc presentar. Oh no, l'he liat molt. He sortit de la presentació, no hauria d'haver sortit. No sé ara com fer això. Clar, és que ara no ho veurem interactivament perquè he sortit de la presentació, l'he liat jo. Miquel, et sembla si segueixes presentant i ara jo faig això? Gràcies. Bé, doncs, bàsicament teníem, tres opcions. No? Que cada cèl·lula en perd un tros o que cada cèl·lula decideix quina part del llibre d'instruccions llegir, que és la resposta correcta. Aleshores, deixeu-me presentar-vos de nou. Aquí. D'acord. Aleshores, diguem que l'ADN, suposo que això tothom deu haver estudiat i sabeu que és una molècula que es troba a totes les cèl·lules i que conté és com un llibre d'instruccions per tot el que ha de fer la cèl·lula, tot el potencial, totes les funcions que potencialment cada cèl·lula ha de fer en el nostre cos. Aleshores, per facilitar entendre com funciona, he pensat que podem imaginar-nos l'ADN com un manual d'instruccions per construir un edifici, sent un edifici una metàfora del nostre cos. Aleshores, si has de construir l'ascensor, no cal que llegeixis les mateixes pàgines que necessitaràs per construir un bany. De la mateixa manera, quan una cèl·lula passa a ser... Quan una cèl·lula es diferencia en cèl·lula muscular, llegirà una sèrie d'instruccions diferents quan una cèl·lula es diferencia en una cèl·lula neuronal. Però el manual d'instruccions és el mateix, simplement que tenim obertes diferents pàgines o llegim diferents capítols. Això ho anomenem regulació, aquesta organització de què llegir i què no a la cèl·lula. I aquesta regulació, com a conseqüència, el que farà és que la cèl·lula muscular expressarà un conjunt de gens, mentre les cèl·lules neuronals un altre conjunt de gens. Però no només és important quins gens s'expressen en cada tipus cel·lular, sinó la versió dels gens de cada tipus cel·lular. Per què? Doncs perquè en el cas d'haver de construir... Sabem que hem de construir un ascensor, no? Però aquest ascensor haurà de caber per forats de l'escala diferents. Per exemple, en aquest cas, podem construir un ascensor perfectament quadrat, mentre a la dreta, amb un forat de l'escala triangular, haurem de tenir una estructura, haurem de tenir en compte la forma de l'escala, perquè no és la més estàndard. Aleshores, en la cèl·lula passa el mateix, que no només és a quin gen s'expressa, sinó que quina versió del gen que s'expressa la cèl·lula ha d'utilitzar. I això és en funció de la feina que ha de fer cada cèl·lula. D'aquesta manera, aquest control de la versió de cada gen que s'expressa es diu en català empalmament alternatiu o en anglès alternative splicing o splicing, que de fet és la paraula que utilitzo cada dia, splicing, pels amics i amigues. Aleshores, d'aquesta manera, els gens humans, la majoria estan fragmentats en exons, que serien les parts de color, i introns, que serien les parts intermediàries. Aleshores, el gen s'expressa, però s'expressa en diferents combinacions dels exons. I aquí veieu com la paraula biologia, que seria tot el conjunt d'exons, en un cas és biogia i en l'altre cas és biologia. I això ho podem equiparar al que passaria quan has de construir ascensors en formes diferents. La cèl·lula muscular s'expressa una sèrie de gens amb unes versions concretes i en les neuronals passa el mateix amb diferents gens, amb diferents versions. I això, gràcies a aquesta regulació,
la cèl·lula aconsegueix especialitzar-se molt, tot i tenir el mateix manual d'instruccions. D'acord? Aleshores, fins ara us he parlat de cèl·lules sanes. Però què passa amb el càncer? Doncs, com us podeu imaginar, i com ja he vist en el primer mentímeter, el càncer és una malaltia que està codificada també en el nostre manual d'instruccions, perquè realment el que està passant en el càncer és que les cèl·lules comencen a llegir capítols on no toca quan no toca, perquè s'han desregulat. I aleshores, què passa? Que les cèl·lules sanes normalment expressarien una sèrie de gens i una sèrie de versió d'aquests gens, i les cèl·lules canceroses, de la mateixa manera, per diferents motius, comencen a expressar gens i versions de gens que provoquen aquest creixement descontrolat, fins i tot arribant a crear tumors. I en el nostre cas, estem molt interessats en una de les malalties més mortals, que és el glioblastoma, que és un tipus de càncer del cervell, on, com podeu veure, els pacients creix una massa, tenen una massa que és tumoral en el cervell. Aleshores, bàsicament el que heu d'entendre és que les nostres cèl·lules tenen un material genètic i que pot estar regulat, d'acord, que és necessària aquesta regulació per crear tota la varietat cel·lular que necessitem, o de vegades es desregula per causes diferents i pot arribar a crear tumors, i el que volem fer és intentar trobar quins són aquests punts febles dels tumors, ja que també s'aprofiten d'aquest mecanisme de l'splicing per créixer de manera descontrolada. Com ho fem, això? Quan vaig començar aquest projecte em vaig adonar que realment és un problema molt complicat, perquè el genoma no és una caixa d'eines petita, no és un manual d'instruccions curt, sinó que té més de 6.000 milions de bases. És a dir, com podeu veure en aquesta prestatgeria, són una sèrie de llibres que en total sumen més de 3 milions de pàgines. Per tant, és trobar les versions dels gens que promouen el càncer és buscar l'agulla en un paller. Per tant, és bastant complicat, ja que cada cèl·lula té 20.000 gens i aquests gens poden estar expressats en més de 100.000 versions diferents. Aleshores, aquí m'agradaria preguntar-vos com penseu que podem analitzar tots aquests gens alhora. Següent mentímeter. No et sentim, Inés. Perdó, res. Oblideu-vos d'aquest codi, ara us en faré de servir un de nou. Compartir pantalla. Aquí, compartir pantalla. Sí, i posem aquesta, compartir. Vale. Ara sí que hauríeu de veure el Menti. Si entreu per aquest, sisplau. Vale, gràcies. Disculpeu la liada amb la pregunta anterior. L'he donat on no era i ja l'he liat. Bueno. Veig que si va unint gent. Començo la pregunta i us podeu anar unint mentre. Aquesta és l'anterior, no? Ara sí. Era aquesta, Miquel? Sí. Era l'anterior? No, aquesta no, l'anterior. Vale, perdó. Avui no ens estem coordinant, ho sento. Aquesta. Vale, ara sí. La pregunta és com podem analitzar tots... Si tenim tant de gens i tantes versions, com ho podem fer per analitzar-les alhora? Disculpeu, encara no he fet el cafè i no... Com ho faríeu per llegir aquell llibre? Bé, llibre, enciclopèdia. Bueno, penso que també aquí som bastant unànims, Sí. Molt bé. Veig que tothom també coneix la paraula algoritme. D'acord, doncs sí, crec que ho heu encertat. Amb algoritmes. Home, estaria bé
però penseu que les paraules que hi ha en aquest llibre no són les paraules tradicionals, sinó que són A, T, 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 C, G, G, C, T, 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 i no és molt fàcil d'entendre, la veritat. Seria I complicat de llegir. sí, aleshores està bé automatitzar-ho mitjançant algoritmes, que és el que hem fet en el nostre mètode. Comparteixo pantalla, d'acord? Moltes gràcies per les respostes. D'acord. Aleshores, aquí ens poden ajudar per crear un algoritme que sigui eficient. Necessitem ordinadors, però alhora hem de detectar quins són els canvis més significatius o quins són els punts febles més significatius. Perquè està bé tenir una llista de més de 100.000 possibles versions dels gens, però, clar, hem de poder dir quin és més important respecte als altres, no? Hem de fer un rànquing. Aleshores, mitjançant els algoritmes, si jo hagués de buscar una agulla en un paller sol, seria molt difícil. Però mitjançant els algoritmes el que podem fer és multiplicar les nostres habilitats per buscar l'agulla en el paller. I en el nostre cas, el que hem fet, el nostre algoritme es diu Spotter, que és un mix entre Harry Potter i to spot, que vol dir senyalar o trobar en anglès. D'acord? Aleshores, ara us intentaré explicar com funciona el nostre algoritme. Doncs, com he explicat abans, les cèl·lules, com a les nostres cèl·lules, totes les cèl·lules expressen una sèrie de gens. Les cèl·lules canceroses també. Dels gens que s'expressen diferents versions. Aleshores, amb Spotter podem estimar quina és la versió, o sigui, podem posar-li com una espècie de un número a la importància de cada versió de cada gen. I aquí podeu veure, és a dir, si el cercle és vermell i gran, vol dir que aquesta versió d'aquest gen és molt important. Si el cercle és verd i petit, o verd, vol dir que en aquest cas no és important. I lo interessant és que el nostre algoritme, en principi, el podem aplicar a diferents mostres de càncer. És a dir, podem fer una predicció per cada possible pacient. Després, òbviament, com que estem jugant en matemàtiques i informàtica, la nostra predicció és estadística. Per tant, són les coses més probables, no tenen per què ser les certes. Però, de tota manera, apliquem Spotter i això ens permet fer un rànquing. Aleshores, dels que nosaltres predim com a versions de gent més importants, que en aquest cas és aquest de l'esquerra, podem fer experiments per veure si realment el que nosaltres pensem que era el més probable és així. I aleshores, experimentalment, podem tenir les cèl·lules tumorals en una placa i fer-les créixer sense cap tractament. Com podeu veure aquí, són les cèl·lules tumorals, en aquest cas, són els puntets liles, i veieu que la placa està plena. Les cèl·lules tumorals tendeixen a proliferar molt, a créixer molt i molt ràpid. I, per tant, en una setmana ja omplen, tot i que en posis molt poques, ja omplen la placa. I, en canvi, el que podem fer és, d'acord, hem utilitzat Spotter i ens ha dit quin és el possible punt feble. Aleshores, el que podem fer és pertorbar aquest punt feble i veure com afecta a les cèl·lules canceroses. I com podeu veure, en aquest cas, hem pertorbat un punt feble molt interessant perquè les cèl·lules ja no creixen, en aquest cas. Perquè el que hem fet és evitar que la versió dolenta, entre cometes, del gen, o dolenta per nosaltres, bona pel càncer, s'expressi i forçant que el gen que s'expressa utilitzi una altra versió. I així hem vist que les cèl·lules tumorals no poden créixer tan ràpid. Aleshores, això vol dir que la nostra versió del gen això demostra que la nostra versió del gen era important per la proliferació cel·lular del càncer. Però penseu que amb aquest resultat ja podem anar amb pacients o no? I això és
I per què? I això és la pròxima pregunta del Mentimeter. Boi. Crec que no feu cas al número, Un segon. Aquí. És el mateix número que heu fet servir abans, que teniu aquí dalt. El número 16 97 98 10. Són els mateixos que abans. És la diapo següent, eh? Sí, per això. No, Vull dir que mentre us aneu connectant podem anar veient les vostres respostes. Aquesta és una de justificar tu respuesta, Vull dir, si dieu sí, heu de dir per què. Penseu que sí. sí, sisplau. Ui, aquí hi ha més disparitat, O sigui, hi ha més diferències de preguntes que abans. Molt bé, aquí n'hi ha una interessant. Els efectes secundaris. No estem 100% segur. Bueno. Necessitem més assajos. Fa falta inhibir el creixement total. Molt bé. Diferents organismes. Pot tenir efectes adversos, fer rèpliques, molt bé. Molt bé. Això és un molt bon punt, el de les rèpliques, és veritat. Jo us he ensenyat que hem fet un experiment, un cop. Clar, almenys l'hauríem de repetir 3 cops per estar segur del que estem dient. Bé, 3 cops, com a mínim. I és veritat, també ho hauríem de repetir en altres cèl·lules tumorals per veure si és general. Pujo, si no, a buscar més respostes. No, molt bé. Ja està, molt bé. Però sí, el problema principal pel qual no podem anar amb pacients, i jo suposo... Ara sí, deixo de compartir la teva, comparteixo la meva. Doncs el fet és que això és una placa. És una placa en un laboratori, en un ambient concret. No és el tumor en un pacient. Per tant, no hem demostrat que som capaços d'aturar el creixement cel·lular. Però un problema molt important és entendre si aquest creixement cel·lular també l'estaríem bloquejant, o creixement o viabilitat cel·lular, que es diu si és una cèl·lula sana o no, o l'estem provocant la mort general de totes les cèl·lules o específicament de les cèl·lules tumorals. En principi, intentem buscar coses que són específicament tumorals, però ho has d'intentar provar. Aleshores, hi ha molts més experiments que s'han de fer, rèpliques, per intentar demostrar, abans d'anar a pacients, si el possible tractament que hem trobat és un tractament segur. Perquè l'última cosa que vols és provocar més efectes secundaris que els símptomes que està provocant el càncer. Aleshores, diguem que el que nosaltres hem contribuït cap a trobar els punts febles del càncer de cervell és en ser capaços de buscar en aquest paller les possibles agulles de tractament. Però, òbviament, no hem arribat a trobar un tractament encara, però hem posat una primera pedra o una part d'una primera pedra cap a aquesta direcció. Aleshores, us volia ensenyar un exemple d'un altre tractament, de tractaments que ja existeixen, que han estat capaços, d'una revista, on han estat capaços de reduir el creixement cel·lular en un tumor, i veieu com aquest pacient tenia un tumor al cervell aquí a l'esquerra al principi, i a mesura que el tractament va avançant, el tumor ha disminuït o ja no hi és. Per a aquelles persones que esteu posant que hem de trobar tractaments que eliminin del tot el càncer, és molt difícil eliminar-lo del tot. Per tant, el que s'intenta fer és eliminar el màxim que pots. I un dels problemes,
com que el càncer és tan inestable, però alhora està tan desregulat, que el que passa és que cada cèl·lula cancerosa és una mica diferent de l'altra. I només per probabilitat és possible que una cèl·lula cancerosa escapi al tractament que li estàs aplicant i el tumor torni a créixer. Per tant, el càncer és realment una malaltia molt complicada de tractar, però a poc, i s'ha anat millorant molt en els darrers anys. O sigui que la recerca d'alguna manera està funcionant, però sempre va a poc perquè hem de fer passes de manera molt segura. I amb això volia acabar i agrair a tots els meus companys i companyes durant el doctorat que m'han ajudat per intentar trobar els possibles punts febles del càncer de cervell. I ara no sé si hi haurà preguntes o... Sí, per ara no en veig cap, però moltes gràcies, Miquel. Si teniu alguna pregunta, els la feu pel xat i ara entre tots les responem. Bé, entre tots, vull dir, les respon el Miquel, jo. Però el que he vist és que tens un grup molt, molt gran. Vull dir, treballeu molta gent amb el mateix tema. No. No, treballem molts temes diferents. Aquest és el meu tema principal, amb col·laboració sobretot amb la Ludovica Champi, del meu grup, però sí que he col·laborat molt amb un grup que es diu, liderat pel Juan Valcárcel, amb la Sofia Bonal, que ells sí que han estudiat molt el càncer i l'splicing, però el que hem fet nosaltres hem aportat aquest algoritme nou per intentar explorar tots els possibles punts febles i fer un rànquing a partir de tots els possibles punts febles. I això són 4 anys de feina de la teva tesi? Sí. Sí. Bé. Sobretot la part més difícil no és crear l'algoritme, sinó estar segur del que està fent el que vols. Perquè, s'ha de validar, es diu. Tot el que trobes has d'intentar demostrar-ho de moltes maneres, que confirmar que està fent, que està trobant el que és interessant. Sí, suposo que va ser complicadet. Veig que hi ha un institut que ens ha aixecat la mà i no sé si podeu escriure la pregunta pel xat, si no, us donarem pas per sentir-vos, però la idea seria que si ho podem fer pel xat serà més fàcil. Hi ha l'apartat de preguntes i respostes i en principi... mira aquí. Ens pregunten si ens pots explicar una mica més com funciona el programa Spot. Spotter. Sí. Doncs, a Spotter el que fem és agafem una mostra de càncer, l'analitzem i puc compartir la pantalla. Va. Aleshores, amb Spotter agafem una mostra de càncer. D'acord? Aquesta mostra de càncer s'ha d'analitzar per una tècnica, se n'ha d'analitzar la transcriptòmica, que es diu seqüenciació de RNA, i amb aquesta tècnica el que mesurem és l'expressió de cada gen i també podem quantificar la versió que s'expressa de cada gen en aquella mostra de càncer. D'acord? I aleshores, aquí teniu, com a exemples, 4 versions de gens que estan expressades. Amb Spotter el que hem fet és un algoritme que l'hem entrenat gràcies a moltes dades públiques que hi ha de moltes mostres de càncer diferents, de les quals se'n saben els punts febles. I aleshores hem pogut correlacionar els punts febles dels diferents tipus de càncer amb les versions de cada gen. I d'aquesta manera hem entrenat, entre cometes, o hem estadit aquest model. I aleshores això ens permet extrapolar en una mostra nova de càncer quins són els seus punts febles i arribar a fer un rànquing de totes les versions dels gens que s'estan expressant, quina és aquella que és probablement la més important, i aleshores, a partir d'això, fem la predicció i amb aquest rànquing diem, d'acord, del top 10, decidim fer experiments bàsicament decidim de tots els possibles quins valen la pena, segons el nostre algoritme, fer algun experiment.
Espero haver contestat. D'acord, següent. Com sap la cèl·lula quins tipus d'especialització ha d'adaptar? Molt bona pregunta. D'acord. Estic compartint, no? Sí. Doncs això, la cèl·lula ho sap de moltes maneres. És a dir, quan tenim el zigot es comença a dividir, d'acord? En el moment que tenim un zigot, l'organisme sencer és una cèl·lula sola. Comença a dividir i a mesura que es va dividint, com podeu veure, cada cèl·lula acaba en punts diferents de l'embrió. I el fet d'estar en llocs a l'espai diferents va creant el que es diu gradients de senyal, és a dir, d'alguna forma detecten que cada cèl·lula ha canviat una mica de l'anterior i a poc es van diferenciant en cèl·lules que acabaran donant, per exemple, el teixit neuronal, el teixit muscular, el teixit ossi, etc. Aleshores, diguem que no només no és la cèl·lula sola que sap on són, sinó que també és gràcies a les cèl·lules veïnes que li comuniquen mitjançant senyals moleculars què ha de fer la seva cèl·lula veïna. I així l'organisme, o sigui, són aquesta comunicació entre cèl·lules i la informació que contenen, es diuen, ara tu has de fer això, tu has de fer això. I després van passant. I a mesura que es diferencien ja no poden tornar enrere, la gran majoria. I això és en 30 segons, més o menys, la diferenciació celular. I en el càncer el que passa és que aquest procés, és a dir, una cèl·lula que hauria de ser, una cèl·lula de la pell, de cop i volta, o a causa d'una mutació que ja teníem prèvia, o perquè una mutació que hem adquirit perquè no ens hem posat crema solar durant molts anys, doncs passa que la cèl·lula es desregula i comença a multiplicar-se de manera descontrolada. D'igual manera que amb aquest algoritme es poden detectar els gens més importants en l'àmbit del càncer, també hi ha algoritmes que siguin capaços de detectar altres alteracions genotípiques que puguin provocar un comportament diferent de la persona. Sí, si tinguéssim les dades. Es podria intentar fer, però també no sé com de fàcil seria. Crec que seria molt complicat. Perquè en el nostre cas, l'avantatge, entre cometes, que té el càncer és que té un fenotip molt clar, que és la proliferació descontrolada. Aleshores, s'han fet moltíssims experiments hi ha moltíssimes dades públiques que, de fet, he d'agrair a tota la literatura científica que pengen dades, perquè, bàsicament, nosaltres només hem hagut de fer els experiments de validació de les nostres hipòtesis, però per crear totes les dades, per crear el model, no hem hagut de crear-les nosaltres. De fet, allò implicaria anys i anys. Jo diria que, o sigui, no n'hi ha d'algoritmes. Avui en dia no n'hi ha algoritmes capaços de detectar alteracions genotípiques que poden provocar comportaments diferents en persones. Però sí que hi ha tests de DNA que et diuen el risc de patir certes malalties. Però són només associacions correlatives. En pocs casos són causals. Hola, des de l'Institut de les Corts. Voldríem saber de quina manera eviteu els splicing alternatius que promouen el càncer. Moltes gràcies per aquesta pregunta. Doncs això seria... Sí, potser ho he volgut explicar de manera molt simplificada. Perdó. Doncs aquesta pregunta es relaciona amb aquesta part, no? On tenim el creixement sense tractament i el creixement amb tractament. Com evitem aquest canvi de splicing? Doncs em sap greu perquè no tinc una diapositiva específica per això, però bàsicament imagineu-vos que aquí tenim l'splicing d'aquest gen, que se'n va cap amunt o cap avall. Aquesta combinació cap amunt, diguem que és la combinació sana, la versió sana. I aquesta combinació d'exons
és la versió cancerosa. Aleshores, el que fem en la versió... Quan nosaltres hem utilitzat Spotter per trobar quina és la versió cancerosa, i diem, el que volem fer és bloquejar la formació de la versió del gen que sembla ser que promou el càncer. Aleshores, el que fem és dissenyar una cadena d'ARN, normalment, que bloqueja el que es diu splice site, que és el lloc de splicing, és a dir, fa invisible aquest exó per la cèl·lula. És com una capa que tapa l'exó. I el que provoca és que no es creï gens d'aquesta versió del gen i que tot se'n vagi cap a la versió sana, entre cometes, o evitem la versió cancerosa. Òbviament, en alguns casos podria ser que la versió sana no ho sigui, també. Però, en principi, el que estem evitant és la pitjor, en principi. Moltes gràcies per aquesta pregunta. És veritat, molt interessant. Com saps que una cèl·lula té risc de patir càncer, tornant-se malalta i començar a dividir-se sense control? Això és un dels problemes... És a dir, no se sap encara. No se sap. Això és una pregunta molt interessant que jo també em faig. És a dir, quin és el potencial de cada cèl·lula de transformar-se en càncer. Doncs això jo crec que en un dels projectes que estic fent estic intentant estudiar justament això, però diguem que encara no hi ha prou dades. O crec que no hi ha les dades adequades per fer-nos aquesta pregunta, perquè en el món ideal tindríem un model dins un ordinador de la cèl·lula sencera. Això és una cosa, és una idea que ja fa temps, que es diu Whole Cell Model, model de cèl·lula completa, on diguem que tu saps exactament quina quantitat hi ha de cada cosa, de tot. I si en principi saps quina quantitat hi ha de cada cosa i saps com interacciona tot, hauria de ser possible predir com evolucionarà aquella cèl·lula. Malauradament, aquests models encara no existeixen, sobretot perquè són molt complicats. De fet, en el nostre laboratori, per cert, aquest problema és el que, de fet, els que estudiem biologia de sistemes és el problema que intentem solucionar. En lloc de mirar els problemes gen per gen, intentem mirar tot el sistema alhora per trobar els punts més importants. Aleshores, per fer això hauríem de tenir un model de la cèl·lula perfecta i del qual podem predir què passaria si això canvia una mica o aquella altra molècula canvia una altra mica. I el que hem fet en el nostre laboratori, hem estudiat un organisme molt senzill que es diu micoplasma i hem intentat fer justament això i veiem que no som capaços de predir com es comportarà aquest organisme tan senzill, o sigui que encara és més difícil extrapolar-ho a una cèl·lula eucariota humana amb tota la seva complexitat. Es pot saber quina és la primera cèl·lula infectada d'un tumor? Primer voldria aclarir que els tumors n'hi ha molt pocs que són infectats. És a dir, hi ha tumors que poden ser provocats per virus, però molt pocs. I la majoria simplement són les nostres mateixes cèl·lules que es transformen per aquesta desregulació. I es pot saber quina és la primera? No es pot saber quina és la primera, però sí que si es fa un seguiment del tumor, sí que es pot predir és a dir, quina cèl·lula ha creat una altra, una variant d'ella. De la mateixa manera que hem estat capaços de detectar variants de Covid en el temps, també es poden detectar variants de cèl·lules canceroses dins d'un mateix tumor. Quan eviteu la transcripció del gen dolent, ho feu amb CRISPR-Cas9 o també repareu amb un gen correcte? No, de fet ho fem amb un oligonucleòtid. No sé si teniu present la vacuna del Covid.
la d'AstraZeneca, és una molècula de mRNA una mica modificada per fer-la més estable i que no la reconegui el sistema immune, però bàsicament és una molècula d'RNA. Aleshores, en aquest cas, en el cas de la vacuna, la molècula d'RNA codifica una proteïna del Covid que després el nostre sistema immune la reconeix i crea memòria immune. En el nostre cas, la nostra molècula d'ARN s'enganxa directament a l'exó, o sigui, tapa, no completament, però tapa parcialment l'exó que volem evitar que s'introdueixi en la versió del gen que s'expressa i ja està. I és així de fàcil. Però, clar, amb CRISPR-Cas el que faries és tallar per complet l'exó. En aquest cas no caldria, perquè és una mica més senzill. És simplement intentar que les cèl·lules tumorals no utilitzin aquesta versió del gen. I de fet, ens interessa molt aquest tipus de tractament perquè s'ha provat ja hi ha una malaltia que es diu spinal muscular atrophy, que seria atròfia muscular espinal, perdoneu, no la sé traduir, però bàsicament aquesta malaltia té una mutació molt concreta que es coneix, que altera l'splicing d'un gen, aleshores el compensen canviant l'splicing d'un altre gen, que és molt, molt similar, i ho fan mitjançant aquests oligonucleòtids d'ARN. I el bo és que s'ha demostrat que és segur. I aleshores nosaltres pensem que és segur, però la cosa bona és que és molt fàcil de dissenyar, comparat amb altres tipus de medicines, de tractaments. Aleshores, no reparem amb el gen correcte i no utilitzem CRISPR. No necessitem canviar el genoma amb la nostra tècnica. És canviar el transcriptoma, que és molt més dinàmic. Però el que fa és que el tractament s'hagi d'anar aplicant constantment per assegurar-nos que la versió pro-càncer no es crea en tanta proporció. Aleshores, entenem que l'ADN de les cèl·lules canceroses de cada pacient és diferent. Perdó, faig stop sharing. Per tant, aquest tractament que proposeu hauria de ser personalitzat. Si és així, s'haurien d'agafar mostres del tumor del pacient per poder desenvolupar el tractament des de fora, en un laboratori? Molt bona pregunta. Això seria en el món, o sigui, en un futur, espero no molt llunyà, però crec que és bastant complicat. Sí, la idea és anar cap a la personalització, però el que veiem també, és a dir, una cèl·lula no té maneres infinites de proliferar de manera descontrolada. O sigui que pensem que una possible forma de tractament també és agafes la mostra del pacient, saps més o menys quins són les versions o sigui, nosaltres de les 100.000 versions hem reduït a unes 1.000 que són, diguem, que hem trobat com les més importants. Aleshores, no és així encara, però una possible forma seria arriba un pacient, si es pot treure una mostra de tumor i analitzar-la, fantàstic, i aleshores determines utilitzes Spotter o un altre algoritme per fer un rànquing i dius, val, d'acord, aquest sembla el punt més feble, ja hem demostrat que és segur utilitzar aquest tipus de tractament, anem a tractar. Això seria idealment, però el que estem fent nosaltres ara és estudiar en un conjunt de pacients de càncer de cervell més ampli quins són els punts febles comuns. De manera que si un pacient està diagnosticat amb càncer de cervell, o sigui, intentant aplicar criteris similars als clínics, si un pacient té el càncer de cervell, aleshores aquest punt feble hauria d'existir, perquè és el més probable. Però, òbviament, l'ideal seria que de cada pacient mesurem el transcriptoma i ens assegurem que aquell punt feble existeix. Però de vegades, segons alguns tipus de tumors, és més fàcil o menys fàcil
extreure una mostra i analitzar-la també. De tota manera, al final, l'elecció d'un tractament és sempre risc-benefici. Les teràpies actuals són molt dures en quant a efectes secundaris i en quant a que allarguen la supervivència, però no molt. I, per tant, està bé tenir alternatives per intentar veure quina seria la millor manera. Però sí, jo crec que el càncer va cap a la personalització. I també hi ha moltes teràpies interessants des del punt de vista immunitari, perquè el càncer, al final, el problema del càncer és que el sistema, com que són les nostres pròpies cèl·lules, és capaç d'evadir el sistema immune en molts casos i per això creix de manera descontrolada, perquè realment tot el temps tenim cèl·lules que es converteixen en canceroses, però automàticament el sistema immune les detecta i les fa desaparèixer. Creieu que alguna vegada aquesta malaltia serà tractada com un refredat comú? Hi haurà una vacuna o un medicament que es podrà prendre fora? Creiem... Bueno, sí, o sigui, per què no? Jo crec que hi ha tanta recerca i tantes idees bones que crec que sí, però no crec que sigui al nivell d'un refredat comú, per res. Perquè el refredat comú no té l'habilitat d'adaptar-se tan ràpida i tan gran com té un càncer i les cèl·lules canceroses són realment tenen la capacitat de realment trobar moltes maneres d'evitar tractaments o de tornar-se resistents a tractaments i degut a la seva inestabilitat. Aleshores, jo crec que sí, però això sí que està en un futur bastant llunyà. Però potser, o sigui, el que jo espero i el que crec que s'està tornant la norma és que quan diagnostiquen un càncer, diguem que és greu, però idealment l'ideal seria saber que tens un càncer però poder-hi conviure. I no saber que no és una data de caducitat molt curta, bàsicament. Doncs moltes gràcies, Miquel. No sé si hi ha alguna altra pregunta, però sembla que ja no. Si us sembla, jo també tinc dues preguntes de Mentimeter per preguntar-vos què us ha semblat la xerrada. Si us sembla, passem a fer-les i si teniu alguna pregunta així d'última hora, ens l'escriviu i abans de tancar la sessió us les responem. Jo ara compartiré pantalla. Ara us sortiran les preguntes d'abans, però bueno, no passa res. Ara sí, ara tenim un altre cop les instruccions. Ara, a mesura que us afegiu, faig la pregunta. Bueno. Ja gairebé. Són fàcils. Després de la xerrada, què us ha semblat la recerca científica? Jo no sé vosaltres, però a mi em sembla superinteressant quan trobes algú que treballa amb coses així com el càncer, perquè és com molt inspiracional, no? Que penses, ostres, jo també vull formar part de l'equip o alguna cosa així. Suposo que tots veniu més o menys del batxillerat científic o de cicles així científics, per tant, està guai que trigueu les respostes, em sembla més propera o més interessant. La gent que no us desperta cap interès, molt malament. Però bueno. No passa res. Bueno, no passa res, no passa res. L'important és que us interessin altres coses molt. Sí, sí. I res, una última pregunta. Que la recerca biomèdica té un impacte positiu en la vida de les persones? Sí, no té cap efecte, aquesta molt malament, o que només per la gent que pateix una malaltia? I això, o sigui, la xerrada en aquest cas ha sigut com molt centrada al càncer, però també heu d'entendre que moltes recerques així que semblen enfocades al càncer també ens permeten conèixer altres processos biològics, per exemple. O sigui, jo ara recordo que el càncer és allò que el cicle cel·lular s'ha espatllat, no? I no funciona. Doncs potser veient com funciona el càncer entenem millor el cicle cel·lular. Vull dir que la recerca bàsica també és important perquè tot i que no sembla que té un impacte així com directe, sí que el té al final. Vull dir... Sí, de fet, nosaltres ens ha passat al contrari, que hem intentat fer una cosa
crear un algoritme per trobar els punts febles del càncer, però al final molts dels punts febles, entre cometes, que trobàvem eren comuns entre cèl·lules canceroses i cèl·lules sanes, i era perquè les versions dels gens que trobàvem eren, eren les versions necessàries per al cicle celular bàsic, bàsicament. Sí, o sigui, i per això hem de pensar això, que té més Sí. aplicacions més enllà de la gent que pateix malalties. Deixo de compartir i mirem si hi ha alguna pregunta més. Sí, en tenim una més, Miquel. Ah, a veure... Quina carrera jo n'he estudiat? Per acabar investigant sobre el càncer, per acabar investigant sobre el càncer, quines carreres són les més adequades i després quins màsters o doctorats és més adequada la carrera concreta com genètica o biologia general, que tens una visió global de moltes branques de la biologia. És una pregunta complicada. Bé, on he estudiat, això sí que ho sé contestar. Jo som de Mallorca i després vaig venir, quan tenia 18 anys, a Barcelona a estudiar a la UB biotecnologia, 4 anys, i després vaig marxar a Zúrich a fer un màster sobre biologia de sistemes, un any i mig, però després em vaig quedar un any més fent pràctiques a empreses diferents i després vaig decidir, estava buscant doctorat, però m'interessava molt el tema del càncer, m'interessava molt el tema dels algoritmes, utilitzar estadística, matemàtiques justament per respondre preguntes per poder fer preguntes a 20.000 gens alhora. I el laboratori del Lluís va ser... Bé, és el que ens vam trobar molt bé. I després, per acabar estudiant sobre el càncer, quines carreres són les més adequades, jo diria que realment el nom de la carrera, bio alguna cosa, és més que suficient. Vull dir, al final, de fet, jo he tingut companys que han fet enginyeria i que han acabat treballant sobre el càncer, perquè com que la cosa més important, sobretot quan els problemes són molt complexos, és tenir diferents, com es diu, backgrounds, diferents... Perfils o una Sí, cosa diferents així. perfils, diferents coneixements. És a dir, jo al final intentaria triar una carrera que t'agradi i que et sembli que et pugui portar allà. Clar, hi ha carreres més properes, és a dir, si tu el que vols és estar molt a prop del que són biologia celular, de saber fer un cultiu, que és el que a mi m'interessava, perquè pensava que eren coses molt complicades o que havia d'entendre. Clar, vaig començar al laboratori i pipetejant i he acabat treballant ara i crec que estic sempre davant l'ordinador. Però crec que m'ha donat les habilitats per entendre molt bé les dades i poder fer preguntes més biològiques o entendre millor com s'han generat les dades i què em poden aportar. I jo diria que a nivell de carrera i a nivell de, això sí, a nivell de màster, el que fa tothom en general és trien la carrera que els agrada i decideixen una mica... Perquè moltes vegades, quan tens 18 anys, tens unes intencions o unes expectatives i després doncs, decideixes canviar i el bo és que en general el màster sí que és el que t'apropa més el que faràs. És a dir, molta gent l'utilitza com a pont o canviar una mica, perquè m'agrada la biologia, però m'agradaria fer més estadística o bioinformàtica. I, doncs això, jo crec que, bé, jo personalment us recomanaria molt bioinformàtica, però perquè m'agrada a mi. Però jo crec que l'important és que el dia a dia o que quan vagis a classe doncs t'agradi. I jo vaig tenir la sort, molta sort, que vaig acabar una carrera que em va agradar molt, en general. I això, aleshores, màsters de Catalunya a nivell espanyol, no ho sé. Jo recomano, el màster que he fet jo és a Zúrich i a ETH, que es diu, l'universitat, es diu Màster en Biologia i especialitzat en Biologia de Sistemes. I doctorats, per acabar treballant a nivell de doctorat, diguem que ja no es tria com
com una carrera o un màster, sinó que tries en base al grup de recerca. Aleshores, la cosa més important a nivell de doctorat, per triar un doctorat, és llegir articles i triar grups que escriguin... Jo, almenys com jo el trio, com jo vaig triar, és anar a grups que escriguin articles que t'agradin i que t'agradaria escriure tu, bàsicament. I l'adequació de la carrera, no. Jo crec que està bé tenir una visió global com tenir una visió més precisa. L'important és que t'agradi, perquè al final és que és molt complicat tot. O sigui, realment la Sí, biologia és molt complicada. sí, I sí. si no li trobes el punt de fascinació, Sí, es torna molt avorrit. jo volia afegir al Miquel, jo també vaig, jo vaig fer biologia, per tant, hi ha un pic important entre biotecnologia, biologia i aquestes coses a la UB, perquè fem una festa i tota la pesca, però bueno. Però Uh, és festiu. ja, és veritat. A la guerra de graus. Inés, crec que no et sento. Ara sí? Ara sí. Vale, disculpeu, eh? Això, que tu entres a biologia, per exemple, que va ser el meu cas, i tu vas descobrint a les diferents assignatures que tu et penses que a totes s'assemblen o que no aprendràs o que no et despertaran interès i et van despertant interès segons vas fent. O sigui, tu pots tenir un objectiu molt, molt clar, però durant la carrera també et poden anar canviant. I és el que explicava el Miquel, que tu després, quan et trobes davant dels màsters, és quan realment decideixes què vols fer, que és el que més t'ha picat la curiositat. Perquè no sé, a mi també m'interessava la part més de laboratori, però després estàs allà i dius, ai, doncs, jo què sé, les sortides de botànica em flipen i ara vull ser, saps? Vull dir, heu de també tenir aquesta perspectiva de que si entreu en un grau us donarà moltes més recursos per després triar el que més us agrada. Sí, I estic d'acord. teníem... I I que ja al està. final la vida dona moltes voltes. I és això, que pots començar a estudiar matemàtiques i acabes fent biologia del càncer o moltes altres coses. Sí, Després sí. algú ha preguntat Sí, hi havia una cosa d'un que em terra, podien oi? contactar i li he contestat amb el meu e-mail, que és miquel.anglada@crg.eu. Bé, si teniu més preguntes, jo encantat us aniré contestant, o sigui, si us aniré contestant o si voleu fer una entrevista per al TR, cap problema. Doncs al principi crec que ja no tenim més preguntes. Miquel, ha sigut molt interessant parlar amb tu. Moltes gràcies per la teva xerrada. Moltes Moltes gràcies gràcies per també les preguntes. pels instituts que heu estat aquí amb nosaltres. I, bueno, com us ha dit el Miquel, si necessiteu algun contacte o alguna cosa, ens ho preguntem i us ho passarem. Doncs moltes gràcies a tots per estar per aquí.